Bueno, sembla que tu tens una oportunitat de birdie, eh? Important, anar per davant des del bon principi. Vaig a quedar-me al costat. Toma! Senyor Birdie. Per què no anaves a fer-lo? Que quedarà dos verdis seguits, la mare que el va parir. Lo vengo. Tindreu tot verdi donat, Però contra això no puc lluitar. Faré un tiro suau que vagi a puesto. Una petita. Ricardo Hollywood. Ricardo Hollywood. Treu la càmera, treu. Bueno, ara retallo, Vámonos! Vinga! Passat? M'he passat. Andreu, crec que vas massa fort, Empatats. Va, petita. Vámonos. Us has botat al costat? Andreu. Fora! Oh! Ja està, aquest forat ja és teu, no? Té pinta, té pinta. Si vols tirar un altre, tu mateix. Aquest joc pot passar de tot, ja has vist. Oh! No te'n res, un dit. Un dit. Vámonos! Manya 2. Ara ell s'ha deixat un tir complicat al costat de l'arbre. I jo l'he deixat al costat de bandera. Si l'Andreu fa el verdi, no faig res. Ole! Vaya curvateta! Vamos! El verdi. Ja està. Recorda, cuida l'entorn, no embrutis el camp i subscriu-te al canal. És gratis. Potser que haurà un peu a l'esquerra. Vamos! Verdi! Uau! Hòstia, m'ha agafat ben bé la caiguda a l'esquerra, ho he dit, que haurà una mica a l'esquerra. Pam! A dintre. Ui, vaig estar nerviós, Només que empatem aquest forat ja he guanyat. Espero realitzar-ho. Jo espero que no. Ole! Ole! Molt bé! Bon tiro, bon tiro. Com aguantes aquí la pressió, tio? Un altre match ball. No, l'he topada! Fora límits. Molt bé. Quasi fas goal in one. Molt bé. Verdi per empatar el partit. Hi haurà play-off. Què has fet ara? L'has topat. M'he topada. Ara has de tirar un altre. Cinc. Ara tu has de fer menys d'un 5 per guanyar. Què? Com ho veus? Ho veig factible. Faré un pat d'acostament per intentar fer el par i puc fer el bogey. Ja el tens. Que tinc per par. Vamos! Ja està, Andreu. Ben jugat, tio. Jugat, naco.